Benvinguts i benvingudes a la nostra primera audició de Piano Confinada. Soc Francesca Llobell i soc professora de piano i llenguatge musical a l'Escola Municipal de Música i Dansa Javier Santa Creu de Benissa. Abans de continuar, vull donar la benvinguda a la meva nova companya de departament, Erin, i agrair-li tot l'esforç que ha fet començant a treballar a un centre nou, amb gent nova, donant classes de piano on lo habitual no és fer-ho per videoconferències. Ha sigut un plaer treballar amb ella, poder comptar amb ella i compartir cada situació que ha anat donant-se durant aquesta situació tan delicada. Tant Erin com jo volem agrair a l'Ajuntament la possibilitat que ens ha donat per a poder continuar el curs de manera normal des de les nostres cases. I volem agrair la coordinació que ha fet el nostre company Javier Santa Creu de tot el centre durant el temps de confinament. Algú molt important en aquesta situació, per a aquesta situació fora possible, han sigut els pares. Estem molt agraïdes per la implicació que heu tingut tots, per la preocupació i per l'interès que heu demostrat en el seguiment de cada connexió, per l'adaptació que heu fet a la tecnologia, per la preocupació perquè tots els vídeos que s'han fet els xiquets i ens han enviat ens arribaren en la millor qualitat de so i d'imatge, ja no només per a aquesta activitat, sinó durant tot el confinament, el treball que heu estat fent. Moltíssimes gràcies. Hola, a mi em diuen Erin i soc professora de piano i llenguatge musical a l'Escola de Música i Dansa Javier Santa Creu de Benissa. Abans de res, m'agradaria donar-les les gràcies a Francesca i també als altres professors de l'escola per la seva càlida benvinguda i la seva ajuda durant aquest període. Sens dubte, la part més important de tot això han sigut els alumnes. El compromís que han tingut en nosaltres i les ganes de continuar aprenent que han demostrat ha sigut una lliçó de constància i motivació que mai oblidaré. Som conscients que alguns alumnes han tingut dificultats per a poder continuar en les classes per diferents raons, però això no li resta valor al treball que han fet durant el curs a l'escola. Aquesta audició està formada pels alumnes que cursen des de segon fins als adults, qui esta vegada s'ha animat a participar. Volem posar en valor l'esforç que han fet els alumnes adults realitzant les gravacions, sabent lo laboriós que és això, i esperem poder comptar amb la seva participació a partir d'ara. També comptem, com cada any, amb la participació dels nostres antics alumnes que ja cursen les ensenyances professionals a Dénia. És un plaer tornar a veure'ls i escoltar-los. Esperem que us agradi aquesta audició. Bon estiu a tots i ens vegem molt pronte. Moltes gràcies per tot. Hola, em dic Jordi Suig Aparicio i en esta audició de final de curs 2020 vaig a representar el Carrilló.
Adeu. Hola, soc Laura Boló i vaig a tocar l'arabesca. L'estudi número 12, la Die. Soc Irene Bertomeu Cabrera i vaig a tocar Flower Song.
la marcadora de Müller. Thank you.
sóc Àngel Crespo Martí i vaig a tocar The School Band. Hola, sóc Naira, tinc 9 anys i vaig a tocar la Candeu. Soc Daniel i ara vaig a tocar la cançó de Xenolo. Thank you.
sóc Júlia i avui us vaig a tocar Wind Map. Hola, salutacions. Jo sóc Antonio. També sóc alumne de l'Escola Municipal de Música i Dansa. Vaig a veure si trec a passejar algunes notes d'aquestes que tinc tancades i dins del piano perquè a elles també els agradaria anar a que es pegui un poquet l'aire. Vaig a interpretar una peça curteta, l'Andante de Schausen, opus 93, número 22. Però abans d'això vull donar les gràcies a Francesca, que és la meva mestra, i també a Erin, per la faena que estan fent, una faena immensa, superant totes les dificultats i treballant sense descans des de les seues cases. Moltíssimes gràcies a elles. Ara anem a veure si entre les meves mans i jo trevem algunes notes de síries. Els hi vaig a tocar les golondrines. Thank you.
sóc Pepe Ramiro i vaig a tocar la invenció número 9 de Bach. Thank you.
sóc Francis i vaig a tocar el primer moviment de la sonatina de Béla Bartók. Soc Antonio Signes i vaig a tocar El Pequeño Pastor, una cançó de Debussy.
fi, espero que vos hagi agradat. Hola, estic Cristina i vaig a tocar Coneguita Remei per Joaquim Turina. Hola, jo sóc Maria Crespo Oltra, he estudiat el grau elemental a l'Escola de Música de Benissa i ara estic fent el professional al Conservatori de Dénia i vaig a tocar-vos una obra de Joaquim Turina que s'anomena Generalife i és la quarta de 5 danses gitanes que va composar. Thank you.
Xavier, de vinc del Conservatori Herenia Tenor Cortis, vaig a tercer de professional i vinc a tocar-vos en el recital una cançó que es diu Arabesc, de Debussy. Opus 118, número 2 de Brahms.